La nova targeta de sales virtuals en UA Cloud ens permet crear sales virtuals a demanda. Venim al botó de creació de sala, donem el nom de la sala i després tenim diversos camps que no són ja obligatoris. La descripció en diversos idiomes, el tipus de sala, que ens va molt bé per a saber després si està dedicada a una conferència, docència, etc. I si serà una sala activa o no. És a dir, una sala activa ja és accessible per als convidats. Una sala inactiva no ho és. Aleshores, això ho podem fer des d'ací, en què si jo pose que no, i per exemple és una sala per a docència, m'apareixerà a mi en la meva targeta de sales virtuals, però no apareixerà per a l'alumnat, i el moment que la pose en sí, en activa, apareixerà en la targeta de sales virtuals dels alumnes també. Una manera programada de fer aquesta activació és utilitzar les dates d'inici i final. Per exemple, puc indicar que el dia 7 s'active i el dia 20 es desactive, amb la qual cosa a partir del dia 20 no serà accessible per als alumnes, excepte que hagin guardat la URL. Si volem esborrar unes dates concretes, venim ací, esborrem, venim ací i esborrem. I ja podem marcar l'activitat o inactivitat de la sala des d'ací. I després indiquem si es permet la gravació o no. Finalment, hi ha un camp per si no volem utilitzar l'eina d'aula virtual, sinó que volem utilitzar el Google Meet o el Microsoft Teams o el Zoom, doncs podem apegar-la ací i serà la que utilitzarem. Podem guardar els canvis i una volta guardats els canvis podrem afegir convidats o podrem afegir grups. Els grups s'utilitzen per a docència. Si fem clic podem anar al pla de què es tracta, l'assignatura en concret i dins dels grups de les activitats que hi ha en cada assignatura, busquem. Doncs hi ha grup 1 i grup 2. Els marque i els afig. Ja tenim esta sala creada per al grup 1 i grup 2 d'esta classe teòrica. Anem cap arrere, guardem els canvis i ja ho tenim. Si volem accedir a la sala novament per a modificar la configuració, editem i podem canviar el que considerem. En la part de grups, per exemple, podem esborrar els grups a qui compartim. En aquest cas, m'interessa esborrar els grups, guardo els canvis, i ara el que faré és convidar persones. Puc vindre ací i en convidats busquem i ens apareixeran totes les coincidències en la base de dades de la universitat i en aquest cas és un resultat només, seleccionem i afegim convidat. Tornem arrere i guardem. Si vos fixeu, ací hi ha totes les sales virtuals, que són reunions, docència, etc. I a més, hi ha sales que corresponen a grups de treball. A pesar que podem accedir des d'ací a les sales dels grups de treball, qualsevol configuració, canvi de configuració o la creació de sales en grups de treball es fa des de la targeta de grups de treball d'UA Cloud. Accediu a grups de treball i allà podeu generar una sala. Després la manera d'accedir-hi serà des de grups de treball o, molt més fàcil, venint ací i accedint. A més de convidar persones de manera individual, un a un, com en aquest cas, puc fer una llista en un format TXT i la puc carregar directament a través d'un fitxer i és la manera pràctica, per exemple, si vull carregar les diverses adreces de tot un grup d'investigació que tinga o totes les adreces dels alumnes de classe que han vingut a unes jornades. I aquestes són les funcionalitats de sales virtuals en UA Cloud.